Imatge d'un foli arrugat que s'esquinça. Cartell amb garlandes i copes. Sobreimprès, calendari festiu. El cartell s'esquinça per la meitat. Sobreimprès, Sant Jordi. Una dona amb roba roquera està d'esquenes mirant un rellotge de paret. Al seu costat, un carretó amb una tetera i una tassa. Diu la llegenda que l'esgrimista es trobava en un estat tan i tan gran de nervis i excitació abans de l'inici del gran combat que se li tapaven les orelles i l'única cosa que podia sentir era l'incessant glatí del seu cor dins del pit. Entra a la sala un noi jove amb equipació d'esgrima. Sobreimprès al dorsal, Club Esgrima de Sant Jordi. La dona serveix el té, ell agafa la tassa i veu per sobre la reixa protectora. Un estat de tensió inusual li garratiba tots els músculs del cos, convertint-lo en una armadura fèrrea. No entén aquell estat de nervis. Està especialment dotat per la batalla. És ràpid, com un gavar a la sabana, lleuger com un colibrí en l'aire, esmulladís com un peix al mar. Els seus rivals saben que la pista es converteix en una autèntica bèstia. Observin el seu estat de concentració abans de l'instant decisiu. Nota el clatell, l'alè i les mirades del públic. Però per què des de fa setmanes se sent la boca tan resseca? Algunes declaracions abans de l'inici del gran combat. El seu fons no m'espiga, algunes paraules. Li posa el micro al davant, a l'esquerra hi ha un grup de gent. A l'esgrimista se li ha menjat la llengua al gat. Un home vestit elegant pica els plats. Tots entren a la pista. I comença el combat més esperat. El yin contra el yang. Calçots versus rolescos. Moscatell versus ratafia. La moreneta contra la mare de Déu de Núria. I el cadí contra el Montsant. El públic a l'esquerra, la presentadora a la dreta, al mig l'home elegant li dona el floret. L'esgrimista fa moviments d'atac sobre la pista. El públic mira sorprès. Un moment. I l'adversari? On és? Se li escapoleix de les mans com si fos fum. I és clar, tots sabem què és el fum. El fum porta el foc i el foc porta la bèstia. L'espasa engalta l'aire un cop i un altre. És possible que l'esgrimista no pugui veure el seu adversari, que no sàpiga contra qui o què lluita. Lluita contra la bèstia, perquè la bèstia hi és, no es veu, però hi és. Batega, es mou, respira, existeix! El cos se li torna de pedra i la boca de drap. Un fum blanc l'envolta. L'esgrimista s'ha quedat de ferro colat. Una estàtua pesada i immòbil. Sembla el final. És el final? No! Unes paraules tallen l'aire com un dard i se li claven a l'ànima. Veus lleugers, punxada de vella! Lleugers, punxada de vella. Lleugers, punxada de vents, lleugers. L'esgrimista pensa en la dansa. Els peus lleugers. El públic canta. El cos, empès per un corrent elèctric, reinicia el moviment. Es prepara per la lluita, per l'atac de l'abella. Tira endavant, la definitiva. Toca! El floret recta en l'aire, l'esgrimista es toca el pit. Peus lleugers. Obra la mà que té sobre el cor, dins hi ha un foli. Déus lleugers, Déus lleugers, Déus lleugers. L'ànum sanital, de dins del pit va traient folis escrits. Déus lleugers. L'esgrimista cau de genolls mentre llença en l'aire els folis que cauen al seu voltant. L'esgrimista ara, com un llibre obert, recupera el do de la paraula. Continua traient folis. Paraules que brollen de la boca i del cos, com un crit que esquinça la terra. L'esgrimista ha mort el monstre. El monstre ha estat derrotat. L'esgrimista de genolls està sol a la pista. Continua llançant folis en l'aire. Queda envoltat de papers, fosa negra. Visca Sant Jordi! Sobreimprès, esgrimir. De l'occità, escrimir, practicar l'esgrima i a l'hora del germànic Skerhom, reparar. Sobreimprès, l'esgrimista. Dirigit per Roser Blanc i Jordi Naviosca. Guió de Sílvia Navarro. Repartiment, presentadora, Jordi Naviosca. Esgrimista, Nil Coral. Fotografia, Roser Blanc. Filmació i edició, Núria Repiso. So, Romà Cabà. Direcció musical, Pere Lluís Biosca. Agraïments, Ateneu Agrícola de Sant Sadurní d'Anoia. Ramon Tor, Citec, El Rafató, Fernando Portillo, Ramon López de Mántaras, Norma Benítez, Raúl Benítez, Melcio Casals, Montse Medall, Escola Municipal de Música Maria Dolors Calvé, a l'Àngels i a l'Anna Maria. Realització, Associació Artística Trisquel i Festival EVA. Generalitat de Catalunya, Departament de Cultura 2020.